Loftis, estic... Bueno, si esteu veient el videopodcast, m'he fet l'ensurt de la meva vida. Aquest estudi, jo no sé qui ve, jo no sé qui seu aquí abans, però per descomptat una persona sorda, gairebé sorda, perquè és que em deixa els cascos a tope, Manel Roig, i després a mi em sona la música i jo estic horroritzada. Què tal, Manel, tu millor? Bé, Berta, a més, jo t'he de dir sincerament que sé perfectament qui és aquesta persona, la que grava abans de nosaltres, i fa una cara de ser sorda, però sorda, que no m'estranya gens, la veritat. Tu el que has de fer és, veient-la sortir, aquesta persona, ja baixar-te els cascos directament. Absolutament, ara ho tindré molt en compte. Bueno, ara potser no, perquè ja s'està acabant la temporada i potser ja no torno a coincidir amb aquesta persona. Tant de bo? Aquesta temporada, no ho sé. Sí, com sigui, et vull parlar d'una cosa que m'ha passat, que a tu segurament et va passar fa temps, que és que ahir em vaig fer gran de cop. Doncs ja era hora, Berta, no, que ja era hora, tia, perquè mare meva aquí. No, ara en sèrio, et parlaré d'un món meu que jo crec que tu no vas arribar a tocar, que és Musical.ly. Uf, sí, de rascada. No vaig endinsar-me gaire, la veritat. Jo crec que Musical.ly era una cosa molt d'adolescents. És l'antic TikTok, per cert. TikTok va comprar Musical.ly, li va canviar el nom, etc. Però era una cosa molt més, el que dic, molt més adolescent. Ara a TikTok pots trobar tota mena de vídeos, des de, doncs això, reports, minidocumentals, vídeos de cuina. Allà, senzillament, la gent feia el que s'anomenava lip-sync. Saps el que és? Allò de fer veure que cantes, oi? Tal qual. Posaven una puta cançó i aleshores anaves fent la melodia i l'anaves cantant. Normalment els vídeos eren en horitzontal. Horitzontal? En horitzontal, i tu havies de girar el mòbil, i a més tenien una peculiaritat, que és que eren en càmera ràpida. O sigui, no eren en velocitat normal. Però, o sigui, la cançó després es reproduïa normal, però tu notaves que allò havia estat gravat diferent, no? Sí, ho notaves com en càmera ràpida i feia com aquest efecte com que estava més animat. I era la sensació del moment. Allà, evidentment, van néixer les primeres estrelles i la més famosa, la que va crear una manera de fer vídeos molt peculiar i la que il·lustra millor aquesta estètica que us he dit fa una estona, és una noia nord-americana que es diu, i es deia en aquell moment, Baby Ariel. Manel, atent als vídeos que feia. Si esteu veient el videopodcast, ella bàsicament agafava el mòbil, posava la cançó en 1,5, que és a dir, una miqueta més ràpida, i començava a fer moviments amb el mòbil. Una cosa que, si ho veus des de fora, lluiria tal que així, Loftis. O sigui, tu agafes el mòbil i et graves fent el moviment contrari, però en càmera ràpida. Poseu el videopodcast, sisplau, perquè això val la pena. Això va ser... Mira quins vídeos feia. Quan estava de moda les sabates amb rodetes. Ah, estava pensant com es mou, clar. Increïble. Ah, no són les sabates amb rodeta. És el patinet aquest que anava als peus. Era el patinet que es va posar de moda, Déu meu. Bueno, m'estic fent gran de cop. Aquesta era la sensació del moment, però tot i així, ella no era la meva preferida, perquè les meves preferides eren unes germanes bessones. Oh, les basques, les eusqueres, ja sé quines dius. No. Ah, no, eh? Twin Melody? Melody. Podrien ser les Twin Melody, que les vam entrevistar la temporada passada, i maquíssimes. Eren unes alemanyes. Estem parlant de que la Baby Ariel en el seu moment va aconseguir 10 milions de seguidors, que ara és res, perquè la Lolita en té 12 i fa vídeos en castellà, però en aquell moment, sent nord-americana, era la sensació. I que no hi hauria tanta gent mirant Musical.ly. Exacte. I de sobte arriben aquestes nenetes, 2017 estem parlant, dues nenes rosses, dues germanes, que d'un dia per l'altre, 20 milions de seguidors. I, perdoneu, Loftis, és que jo soleta em començo... M'he anat del guió. Els he començat a parlar d'unes altres persones quan en realitat us vull ensenyar com ha acabat la Baby Ariel, perdoneu-me, Uf, coses del directe. Pinta que no acabarà gaire bé aquesta noia, Et vull ensenyar, aquesta noia, com dic, va fer 10 milions de seguidors, vale? Ara l'he buscat, a part que ja no trobo informació enlloc d'ella, té un canal de YouTube amb 3 milions de seguidors i ella va publicant vídeos, però llueixen així. Atenció, 6.000 visites, 16.000 visites, 6.000, 9.000... O sigui, fa blogs molt raros. Per exemple, l'últim vídeo s'anomena Una discussió sobre l'augment de l'antisemitisme als campus universitaris. I és ella parlant
gravada des de la càmera de l'ordinador parlant sobre l'augment de l'antisemitisme a les aules i sobre el genocidi a Gaza. De sobte. Hi ha dues opcions. Una, és una pensadora de cop i només li interessa d'aquest tema geopolític. I dos, és una joguina trencada. T'anava a dir joguina trencada, però és que no és ni joguina, només està trencada, crec. Bàsicament, entres als seus vídeos, comentaris desactivats, evidentment, perquè, clar, la gent la coneixia d'aquells vídeos i ara de sobte es posa a fer activisme, que molt a favor d'aquest activisme, però crec que no és el lloc. I llavors, com us anava dient, no cal que posem el vídeo aquest de l'antisemitisme, perquè, total, no entendrem res, és en anglès. Així que passem ara sí a les meves absolutes preferides. Tornem a la meva infantesa. Lisa i Lena. Què en penses, Manel, d'aquestes noies? Què n'he de pensar, Berta Aroca? Doncs què n'he de pensar? Jo les trobo moníssimes. Saps quantes visites feien aquests vídeos, Manel? Quantes? No exagero, 40 milions de visites. Perquè causaven sensació. Eren dues nenes maquíssimes, rossíssimes, però supermorenes, que es vestien igual, que duien brackets. Però estem tornant sempre al mateix, no? Que és persones guapes com ballant i fent-se les guapes. Evidentment, però és que això jo crec que no canviarà mai. Això no canviarà mai. Vull dir, si ets normativa i ets fantàstica i fas balls, sempre triomfaràs. Però aquestes nenes van causar una mena de sensació molt estranya fins al punt de que van treure una línia de roba. Ui! Es van fer cantants i van fer una cançó i fins i tot, attention, salut, van fer meets and greets pel món, però pel món, van començar en plan, feien tour, vale? Tour Lisa i Lena. Que és només conèixer-les. És només conèixer-les. Llavors van començar als Estats Units, estem parlant d'unes nenes d'un poble d'Alemanya, van començar als Estats Units i de sobte l'estiu següent, estiu 2017, tour a Europa. I jo veig Barcelona, sala bikini, 6 de setembre. No. Jo en aquell moment era youtuber i, evidentment, va tocar fer una mica de vlog. Vale, pues por fin somos 6 de septiembre, creo que es el primer vlog que grabo hoy. Llevo todo el día súper mega nerviosa, o sea que en plan, no me lo puedo creer aún. Ahora son las 4:45 de la tarde y en teoría empieza a las 6. Pero claro, no sé si os lo he comentado que yo me he cogido la entrada general porque la VIP es la típica pues para hacerte un musical y costaba 60 euros cada entrada. Eren llestes les nenes, Feien meet and greet i feien dos tipus. Si volies gravar un musical amb elles, havies de pagar 60 euros. No em sembla caríssim, tampoc, no? Estem parlant que el seu target són nenes de 10 anys. Jo era una ganàpia. Però, i l'altra entrada quan valia? La de no... No ho sé perquè no ho esmento al vídeo, però jo em temo que uns 40 més o menys. Ostres. Aleshores, jo em vaig plantar allà, evidentment, els meus pares, que quina paciència tenien amb mi, quina paciència, perquè jo, per exemple, això és un cas de, mira, que són superestrelles, però jo, perquè veieu el nivell, Sergio Dalma va fer un videoclip amb un escolanet de Montserrat. Sergio Dalma. Aquella escolaneta es deia Lluís Travesset i a mi els meus pares em portaven a Montserrat per conèixer en Lluís Travesset. O sigui que vegis que els meus pares sempre això... T'han seguit el rotllo. M'han seguit sempre i m'han alimentat molt la meva narrativa de fan, no? I aquí hem arribat. Total, que evidentment vols veure el moment en el que... Què has dit? Que molt bé. Que al final a un nen l'has de seguir, la imaginació, perquè si no el talles. Pensava, m'havia confós. Vols veure el moment en el que les vaig conèixer? A veure. Jo m'amago sota la taula, vale? Perquè em fa massa cringe. Quan s'acabi m'avises. Realment l'Office no s'entén res perquè som nosaltres parlant en anglès. Els vaig fer una pancarta amb Not My Fault, que és la cançó que van treure. Aleshores ens anàvem fent fotos. Jo ara ho penso i eren nenes de 15 anys que durant 6 hores estaven fent fotos amb friquifans com jo. O sigui, tenien una paciència terrorífica. Però si això ho fas un cop a la setmana, ho deuen fer endavant. No, cada dia. Era un tour, Manel. Però cada dia ho feien? Tour per Europa. I avui estaven aquí, l'endemà estaven a París, l'altre estaven a Berlín, l'altre estaven... Pobretes, això sí que sap greu. Però jo penso, pobretes, però multiplica 60 per 1.000. No, salvatge. Perquè entenc que tu pujaves allà a l'escenari, t'hi estaves, un minut o dos, següent. Ara, jo les recordo com molt maques, molt simpàtiques. Veig aquest vídeo i penso, mira, no ho sé, que tendre. Em sembla increïble. Tu quin record tens d'allò? Jo tinc d'això, un record com molt tendre, em va fer molta il·lusió. És que jo vaig dubtar de la meva sexualitat fins i tot en aquella època. Ojo! Perquè, clar, jo pensava, potser sóc lesbiana. O sigui, vas veure dos bessones rosses i... Vaig dir, my type. De cop eres un tio. De cop, o bueno, una lesbiana.
Jo vaig dubtar molt. Total, que una d'elles també va dubtar molt al cap dels anys, perquè ara s'han fet grans i l'Helena, tu les has vist, no? Sí. I no les saps diferenciar. En absolut. Una d'elles, que és l'Helena, ara mateix és aquesta noia. Com et quedes? Que no cauré en estereotips. No sé el que li agrada. Ella diu que li agraden els homes, i a TikTok tots els comentaris són la Lana del Rey està a ser casa. Lena, sisplau, sigues autèntica i speak the truth, vull dir. Una cosa, em recorda una mica a Anahu, d'OT. No sé quina cara fa Anahu d'OT. Doncs és una mica aquesta, Però vaja, ella era sempre... Quan sou dues, normalment una triomfa més que l'altra. I ella era la que estava una miqueta més en la sombra, sempre. I ara, de sobte, té aquesta part com més masculina, totes les ties és la seva crush. O sigui, ara triomfa moltíssim aquesta noia. Però segueixen fent aquest tipus de contingut? Què estan fent ara? Ja no ho fan. De fet, ja no existeix el compte Lisa i Lena, ara tenen comptes per separat, que s'entén. Pensa que eren dues nenes que ho feien tot junt, que vestien sempre igual, o sigui, una cosa bàrbara. I ara ella està vivint als Estats Units i la Lisa, l'altra germana, atenció, s'ha obsessionat amb la Bíblia. No. És la típica persona que penja tota l'estona versicles, tot el dia, i fa 2 anys, és que a mi aquesta dada, perdona, recorda, té la meva edat. Bueno, és 2002, jo soc 2001. Fa 2 anys es va casar amb un noi que a mi, bueno, és igual, no diré la meva opinió sobre aquest noi perquè, total, no tinc el plaer de conèixer-lo. Fuma pitis de lia, aquest tio, segur? No, perquè és massa creient. Ah, i els creients no poden fer pitis de lia? Ells no fan res. Ah, val. Per no fer, bueno, no sí que fan. Bueno, no ho sabem, doncs això. Doncs mira, jo em pensava que per no fer no havien fet res, i ahir, mira quina foto va penjar la Lisa. We are expecting a baby! Lisa! Ara, què ha passat? et diré una cosa. Has vist Amish, la sèrie? Sí. Aquests han follat aquest cop i punt, Creus? Jo és el que crec, de debò. És que són... O sigui... Però són com massa aestètic, massa modernos per no haver fet res, oi? De debò, jo crec que ell mai l'ha fet un cunilingus. Never. Però no han penjat un vídeo. Jo això, els veig I parlant la tita li toca poc. Li toca poc la tita, Però és que m'ho imagino... A més, de debò, en plan, com que els fa angúnia. Com que és una cosa impura i que només serveix per això, per tenir fills, oi? És de debò, jo no sé res, no sé cap detall i de vegades peco de posar-me massa en la vida, no? No, tu tranquil·la, tu parla. Sexual i tal, però de debò que és la sensació que em dona. Jo em vaig quedar petrificada. Pot ser que sí com a l'efecte rebot de tota la vida sexualitzant la pobra nena des de que té 12 anys o 10, i ara de cop ha dit, no, a mi el que em dona més calma i més tranquil·litat no és sexualitzar-me, sinó el camí del Senyor. Jo crec que ella no s'ha sexualitzat mai. No, però com des de fora li han fet... Però com? Et pots sexualitzar? Ets una nena que al final va vestida super normal... M'agradaria veure comentaris i històries d'aquestes, Ja, en realitat sí. I vulguis o no, créixer amb tanta exposició mai ha de ser bo. Però bueno, la veritat és que jo em vaig quedar completament flipada i llavors vaig dir, aviam, aquestes són les superestrelles mundials, a veure com eren les nostres superestrelles aquí ve el 2017. I mira la Lola Lolita. I don't follow rules and they don't like that. Heu de posar el videopodcast ara mateix, Loftis, perquè la veritat és que... Mira ara el que fa amb la llengua. Toma! I treu la llengua. Era guapíssima. Jo crec que s'ha passat amb l'àcid hialurònic. Moltíssim, però està malament opinar sobre el físic. Bueno, mira, doncs devia sentir pressió estètica o es devia veure els llavis massa petits i es va posar molt àcid. Jo la veig una altra noia. Quin greu, absolutament. A més que crec que s'ha fet algun retoc més, que evidentment no té l'obligació d'explicar-nos, però és la meva teoria. Angela Marmol, she was a baby. Amiga del programa. Una cosa, quants anys té aquí? No m'ho puc creure. Un bebè! És que, clar, ella sempre sembla molt més petita del que és, però aquí potser sembla la que té, no? O sigui... Aquí per mi té 10 anys. 10 anys. I què en tindria? Igual ja en tindria 14. Sí, probablement. Però ara et poso el vídeo que a mi em fa que jo l'he vist. M'he caigut al terra. Ets tu? No sóc jo. Divendres vam entrevistar Guillem Viladoms. Ara en Guillem fa tot de vídeos, que sí, bromes a les dependentes, ara et regalo això, és una mica hot, tal, no sé què. En Guillem Viladoms, al 2017, també era una víctima de Musical.ly. Abraham Mateo. És Abraham Mateo. El tupé, la càmera ràpida que t'he dit, els moviments com exagerats. Bueno,
Mare de Déu, això li hauríem de posar a l'entrevista. Un altre dia que vingui aquí i li posem aquests vídeos a veure què en pensa. És que per què no li van posar? Aquests vídeos estan al TikTok disponibles ja, encara? Hi ha un compte que es diu Musicali. I llavors entres i és com cada dia pengen vídeos antics de Musicali que no sé d'on cony els treuen, amb bona qualitat, en realitat, de tots els influencers castellans. Llavors tens tot, en plan, la Rivers quan va començar, la Bellido, i he trobat això i dic, jo els Lofties els hi he d'ensenyar. Em sembla espectacular. Si esteu escoltant aquesta secció a la ràdio, em sap molt de greu perquè us heu perdut parletes. Podeu recuperar-la a YouTube o al videopodcast de Spotify per veure els vídeos. Manel Roig, com t'has quedat? Mort amb el cul trencat, diria. Lofties, si voleu recuperar tot el contingut del Loft, podeu mirar-nos a través del videopodcast de Spotify o al TikTok i Instagram d'Eva.